Torna l'Audi Padel Series amb més força que mai. Entra ja al nostre portal web i inscriu-te als tornejos de l'Audi Padel Series i viu l'esport com mai. Èxit absolut dels Bons Tortosa. Així ho demostren les xifres que aquest dijous han donat a conèixer des de l'Ajuntament de Tortosa, la Cambra de Comerç i la Federació de Comerç, Serveis i Hostaleria. Es van descarregar el 83,3% dels bons. Aquests es van utilitzar en 21.708 compres, generant un impacte de 1.325.000 euros, superior als 1,2 milions d'euros previstos. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roigé, ha mostrat la seva satisfacció pel bon desenvolupament de la campanya i per haver pogut ajudar a la dinamització comercial de la ciutat. Que estem molt contents de com ha funcionat, molt satisfet de que aquest impacte que esperàvem al seu moment que generés d'1,2 milions d'euros ha anat més enllà, superant el 1.300.000 euros, 1.325.000 euros. Per tant, és molt d'agrair i jo voldria de nou agrair a la Cambra de Comerç totes les gestions, lo fàcil que ens ho han posat. Acabo amb això, agraint també als establiments que s'han adherit, que han col·laborat, que han participat, perquè al final, com a alcaldessa, la satisfacció més gran és quan vas pel carrer, quan estàs als comerços i et diuen que aquesta ha sigut una bona campanya i que ha ajudat també a poder reactivar l'economia a nivell de ciutat i sobretot que ha ajudat en una època complexa amb la pandèmia que encara l'estem patint i que el comerç és un dels sectors, el comerç i els serveis, que més han patit aquesta pandèmia i que realment el mes d'octubre és un mes complicat ja de per si, però si afegim la pandèmia encara ho és més, doncs que realment hem pogut posar el nostre gradenet d'arena per tal de poder ajudar a un sector que requereix també de la implicació. La majoria de compres es van realitzar en establiments de moda seguits dels d'alimentació. El 66% dels bons van ser utilitzats per veïns de Tortosa, un 23,6% per veïns d'altres poblacions de les Terres de l'Ebre, la majoria de Roquetes, Amposta i Deltebre, un 7% de la resta de Catalunya i un 3% de la resta de l'estat espanyol. El president de la Cambra de Comerç de Tortosa, Francesc Fages, ha remarcat que s'han pogut recuperar clients de fora de la ciutat i ha aprofitat l'ocasió per reclamar una nova edició dels bons Tortosa per al 2022. Han participat moltes poblacions de les Terres de l'Ebre en aquesta compra. Han pogut aconseguir recuperar molt de client cap a Tortosa. I això és una cosa molt important de la Terra Alta i de la Ribera d'Ebre, que abans anaven a comprar potser més a Reus i ara han tornat a vindre aquí gràcies als bons, i de la zona també del nord de Castelló, de Vinaròs, que també anaven a comprar més a Castelló i ara han tornat a vindre aquí. Per tant, jo te vull agrair, alcaldessa, i te vull demanar, te tinc que demanar, que féssim una segona i una tercera edició, perquè realment ho necessitem. Ho necessitem perquè els principals sectors que han participat, com són el comerç i el turisme, són els que més han estat afectats durant la pandèmia. I aquestes empreses encara no s'han recuperat. Per tant, necessitem més suport i més ajuda. La presidenta de la Federació de Comerç, Serveis i Hostaleria de Tortosa, Maria José Ferrer, ha agraït als comerciants, però també als consumidors, que s'hagin implicat en aquesta iniciativa. Un agraïment molt important, si més no potser dels més importants, ha sigut el consumidor. El consumidor de Tortosa, perquè també s'hi ha volcat moltíssim, li ha fet molta il·lusió, ha sigut una iniciativa boníssima, però a part ha sigut molt important també el que hem mogut a nivell de les Terres de l'Ebre. No? Si era important per a la gent de Tortosa, perquè sempre que es fan coses a Tortosa és per a la gent de Tortosa, per supost, però sempre no és menys important ni molt menys, el que pretenem sempre és arrestar a tota la gent de les nostres terres. L'alcaldessa de Tortosa ha avançat que en el projecte de pressupost municipal per al 2022 s'ha inclòs una nova partida de 400.000 euros per repetir la campanya de bons el proper mes d'octubre.